Molt contents per haver guanyat, començar a seguir guanyant a casa nostra, Sant Moix, amb aquest ambient. Ha estat molt guapos. En el final, molt content pels jugadors perquè no ha estat una pretemporada fàcil. Han patit moltíssim i avui han començat a demostrar lo bons jugadors que són, no? Cada dia han anat millorant. Avui ja s'han vist coses, moltes coses que no s'havien vist fins ara, en les quals sí que els havíem en els entrenaments, i també davant un rival que sabien que tenien que fer les coses molt ben fetes per guanyar el partit. En cap moment han baixat els braços, sempre han estat allà competint, i això també ens ha anat molt bé per la falta de minuts de competició que duen damunt, no? Al final, content per la victòria, perquè hem estat sumant, hem continuat creixent com a equip durant tot el partit, davant un rival que donarà molta batalla a la categoria. Ha pogut, guanyar la avantatge en el primer quart i després s'ha pogut mantenir, però no ha estat fàcil tampoc. Vull dir que això ha demostrat que l'equip no s'ha relaxat i que ha pogut, mantenir aquesta diferència de 15 entre 10 punts perquè si contrari no s'ho pogués ficar dintre el partit. Sí, això se l'he plata. No significa que per guanyar un primer quart de 10-12 punts significa que d'ahir se guanya el partit de 40. Se l'he plata, hi ha molt bons equips, molt ben entrenats, molt bons jugadors i que te fan estar, i en el moment que no estàs s'atraquen. I sí que nosaltres hem estat concentrats, no hem deixat que en cap moment s'atracassin en el marcador amb molt de perill, i per això també estic content. També s'han pogut anar damunt pocs efectius, perquè s'han anat lesionant jugadors durant el partit, però sí que hem estat molt ficats, rotant els jugadors i sense notar-se massa, diguem, quan anava rotant el banquillo. Dos jugadors que s'han lesionat, no? Que tenen. Bueno, sí, tenim en Naol el tema de turmell, en Blanco sa muñeca. Bueno, anem a esperar, veurem aquesta setmana, veurem com estan. Pareix que lo de Naol no serà molt greu, lo en Blanco més que sa, pues, anem a veure aquesta muñeca, veurem com està. A Milà ha arribat amb un entrenament després de quasi una setmana i ha demostrat que és un jugador que ha marcat diferències. Ja marcava l'any passat diferències sense equip, però en guany, després d'aquesta, transformació física, encara faria més important dins l'equip, no? Sí, Milan venia de fer un entrenament avui de matí i haguent estat 12 dies fora, i m'ho ha donat una mà. Ell era conscient, perquè li he estat dient durant tot el partit, que tenia que ser conscient del seu estat físic, que no està en les millors condicions, i ha estat molt centrat. Es veu que hi havia moments que sofria perquè físicament no aguantava, però bueno, molt content per Milan i per tots, perquè ja dic que no sé si hem estat en 5 o 6 jugadors per damunt dels 10 punts, i això significa que som un equip sòlid i que hem de seguir millorant, principalment en defensa. Ells tenen un anotador sud-americà brutal que m'haurà fet mal, però perquè se generi tots els canastes, o sigui, tots els canastes estan molt ben defensades, i nosaltres en cap moment hem baixat els braços i hem seguit com a equip cercant els avantatges, no? Jugant amb equip, i també molt content ofensiu d'això, no? De veure 5-6 jugadors per damunt de 10 punts o a prop dels 10 punts. A vegades pareix que l'equip enguany té com a, un rol més compartit durant la pujada de la pilota o també per iniciar el joc ofensivament. És un fet puntual o creus que l'equip està capacitat perquè la pugui qualsevol dels quatre jugadors més externs que té l'equip? Nosaltres fem feina amb això. Ho vàrem dir des de la presentació de l'equip. Tenim un equip molt polivalent, que de molts jugadors poden jugar a diverses posicions, i al final hem de fer que l'equip rival pensi i ser un equip difícil de defensar, i no amb els estereotipos marcats, diguem, de 1, 2, 3 o 4 o inclús 5, no? A partir d'aquí, content, perquè ja t'he dit, tots estan assumint molt bé el rol, la nostra filosofia de joc, i avui s'ha pogut veure moltes d'aquestes coses a mi de la pista.